El pas de la Paula pel sistema penitenciari ha estat intermitent però constant. Ara té 19 anys i és el primer cop que està ingressada en una presó de dones. Fa un mes era el centre de joves de Quatre Camins, envoltada de presos homes, però va demanar que la traslladessin a Batràs. Estava aislada i pues, no me gustaba estar todo el día sola. Y pues por eso aquí me relaciono, hago un curso de peluquería, trabajo y mejor aquí, mucho mejor. Es malo estar en una cárcel, pero ya que ya por lo menos que estar donde tienes que estar, que es aquí, mujeres. El seu DNI encara consta com a home, però se sent dona des dels 14 anys. El mateix li va passar a la Kalani, en presó preventiva a l'espera de judici, i que després d'estar 5 mesos a Bianzú, s'ha adaptat perfectament a la vida del nou centre. El ambiente es muy agradable, me siento más cómoda, más tranquila. El trato, la convivencia con las chicas, todo es muy bueno, súper agradable. Com elles, als centres penitenciaris de Catalunya hi ha actualment 14 persones trans i amb aquesta nova instrucció que s'ha signat avui podran demanar l'ingrés o el trasllat a centres del gènere amb el qual s'identifiquen, més enllà del que digui el seu DNI. Donem sortida a les persones privades de llibertat que no poden o que directament no volen fer aquest canvi oficial, però que en canvi se senten d'un gènere diferent del que li van assignar quan van néixer. La decisió definitiva, però, dependrà dels informes del centre penitenciari i del Departament de Justícia.